Per tant, és important que s'arribi el tren aquí, per una sèrie de motius. El primer, perquè suposaria una cohesió i estructuració més dinàmica de la comarca de Llevant. Facilitaríem inclús que Manacor se potenciés com a centre real d'aquesta comarca. Nosaltres tenim ara aquí les obres aturades en l'estació malmesa. Nosaltres aquí teníem intenció d'ubicar-hi el centre d'interpretació del municipi, perquè havia ser punt d'arribada de visitants. Així com ho tenim, vaja benvinguda que li donarem, perquè l'estat de les obres i de l'estació és lamentable. A més, hi ha camins, finques ocupades que també provoquen un perjudici en els veïnats. No tenim el aparcament també ocupat. Per tant, jo el que vull reclamar des d'aquí és que s'acompleixi aquest conveni, s'exigeixi per totes les vies possibles, jurídiques o polítiques, es compliment del conveni i que aquestes obres se reinicin el més aviat possible. Es beneficiarà de la comarca i que, a més, després continuen els estudis que ja s'havien.